costat de la finestra. He fet els deures, són les 8 del vespre. No sé què tinc, però alguna cosa em fa quedar a la finestra mirant els carrers mullats, mirant com passa la gent abrigada, com les botigues baixen les persianes. A dins de casa tothom riu i està content, a fora plou i una senyora em diu adéu. S'està fent tard, la mare em crida, la casa és plena de tiets i cosines, mentre jo miro les voreres humides i la senyora que s'estira adormida. Que hi ha la iaia de l'Asca, la tieta Lourdes i un amic del Natal. Que la senyora que dorm a fora fa molta pena, però els bisquits postres, 2.000 regals, xampany i tantes coses, que tinc els ulls que semblen dues boles. Ataca, ens ataca, ah.
viatjar.